Quan vingueu al museu, jo us recomano que sortiu al pati i observeu el mosaic Marinarenys d'Armand Oliver Milian. Una obra que estava situada a les antigues dependències de Caixa Catalunya, feta l'any 1975 i rescatada o salvada just abans de l'enderrocament de l'edifici l'any 2021. Una obra feta per Armand Oliver, un prolífic autor de mosaics que ha escampat la seva obra arreu de tots els països catalans entre els anys 60 i 90. Aquesta és la primera obra de l'Oliver Milian que entra en un museu de titularitat pública, ja que han sigut moltes les que s'han perdut a causa de la destrucció i la nova construcció d'edificis viscuda a finals i principis del segle XXI. En són molts casos d'obres perdudes, igual que d'obres que, com passava amb la Mostra Aranyenca, tenien certa estima per la gent. Igual com va passar a la Verneda, que van ser els mateixos ciutadans que en veure la destrucció del mosaic van anar a recollir les seves peces per tal que l'autor, en el seu moment, i tal com es va comprometre ell mateix, pogués refer l'obra situant-la en el mateix lloc on es trobava. En el cas d'Arenys de Mar, com dèiem, l'any 2021, l'Ajuntament, abans que es perdés el mosaic, decideix començar o iniciar les obres per retirar-lo. Un mosaic que es va retirar en 3 fases, tal com havia estat implantat. Es parteix en 3, es va desenganxar peça per peça i va ser transportat al museu i unit una altra vegada i restaurat per l'Armand Oliver en persona. Els que hem tingut la sort, perquè l'Armand és una persona que li agrada molt treballar sol i pràcticament són molt poques les persones que l'hem pogut veure treballar, ens va fer una classe magistral del que era el mosaic i de la restauració en si. Fins i tot ell era una obra que no havia firmat i ens la va firmar. Ell mateix va ser l'encarregat de datar-la, sabent exactament que havia sigut l'any 1975 i fent-nos tota l'explicació de l'obra i de la manera com havia arribat a formar part de les dependències de Caixa Catalunya. En aquest sentit, i sense afegir gaire més, us recomano que la visiteu.